A l'Infermeria de l'escola atenem els primers auxilis i els accidents petits i grans que es donen en l'horari escolar. Treballem l'educació sanitària en l'alumnat i en el personal docent i no docent. La vigilància en els brots de malalties infeccioses, com la meningitis i les infeccions alimentàries. L'administració de medicació. També fem els controls de salut, vacunals, a les cartilles de vacunació junt amb l'equip de salut escolar. També fem el control dietètic de les diferents patologies, com diabetis, colesterol i al·lèrgies alimentàries, i l'assessorament dels pares en els problemes de salut escolar. Tot això ho oferim per donar un servei de qualitat en l'àmbit sanitari i escolar.